decía que anava a triomfar la campanya del canvi i definitivament la campanya del canvi ha triomfat. Ens ha demostrat que la crispació, que la mentira, que la soberbia, que la prepotència tenien que ser desterrades. I és el poble d'Ontinyent el que avui, davant la majoria absoluta a l'INA-INSA, ha decidit desterrar la crispació i les males formes. Ojalá. Que no volia majories absolutes, que és el moment d'entendre'ns, que és el moment de treballar en comú per treure Ontinyent entre tots i que això de governar la meitat contra l'altra meitat havia d'acabar-se. Muy bien, muy bien. Per començar una ronda de contactes per obtindre la majoria suficient per governar aquesta ciutat amb un claríssim objectiu, que per fi Ontinyent torni a tindre un alcalde per a tots i per a totes. I serà l'objectiu i l'hem aconseguit. Moltíssimes gràcies.